El nou Hospital de les Terres de l'Ebre, el compromís inequívoc de no fer cap transvasament de l'Ebre i continuar amb la millora per implantar serveis ferroviaris a les Terres de l'Ebre. Aquests són els tres compromisos per al territori del preacord entre el PSC i Esquerra per investir Salvador Illa com a nou president de la Generalitat. En concret, el document parla de mantenir les inversions hospitalàries i complir el calendari previst amb el nou hospital. Mentre la construcció no estigui acabada, indica que caldrà continuar la millora prevista al Verge de la Cinta. En l'apartat de la Catalunya Verda, el preacord fixa la necessitat d'aconseguir que Catalunya pugui autoabastir-se en aigua regenerada, potabilitzada i desalinització, i també el compromís inequívoc de no fer cap mena de transvasament d'aigua de l'Ebre. Quant a la mobilitat, el document concreta que el territori pugui recuperar el servei abans de Tortosa-Barcelona. Cal recordar que l'executiva nacional d'Esquerra va avalar dilluns el preacord assolit amb els socialistes, tot i que el sí o el no al pacte l'hauran de decidir en una consulta les bases del Partit Republicà, formada per uns 8.700 militants.